negoci no és sols posar-te a vendre, és oferir-li alguna més, donar-li una satisfacció. Per exemple, a mi m'encanta quan ve algú i em diu la vaig fer plorar. Que nosaltres vam començar sent perfumer i en gener del 2019 van canviar a Vilop i ha sigut un canvi per a millor, perquè vam començar, ja t'he dit, vaig començar venent perfums i al final som una tenda de regals que no té sols això la perfumeria, o sigui, a part dels regals no són sols regals, és pues, tot el que envolta la tenda, que al final el client que ve així sap que s'emporta un regal únic i especial, perquè ja t'he dit que ho munta ell al seu gust. I vaig agarrar un perfum meu i li vaig personalitzar. Vaig posar, li vaig regalar tal i després vaig posar la foto en Facebook, en el meu Facebook personal, i tot el món m'estava demanant colorins personalitzades. I en veritat, ahir va ser com a començar tot. Que tot el que vulgui vendre, que tot el que vulgui vendre ho teste, ho prove, que li agrade, que li encante i que confie, que si confia en el que aquesta persona està fent, vamos, triunfo seguro.